Els dos dies top, quan hi ha d'haver més pluja d'estel, són el 12 i 13 d'agost. On es poden veure millor? Primera recomanació, l'aixeu dels nuclis de la costa, fora dels nuclis habitats i, si pot ser, també humitats baixes. Per tant, millor l'alta muntanya. La segona recomanació és començar a observar quan els ulls s'hi han acostumat. Calma, anar acostumant la vista i veureu millor el cel. I la tercera, la més òbvia, és mirar la previsió del temps, perquè si està núvol, cap pluja d'estels. Però això ja no depèn de nosaltres. Si la previsió és bona, el cel serà serè. Si hi ha núvols, no les veureu.